negociarà amb el Partit Socialista, però si, si necessita de la seva abstenció, i corregeixi'm si, si m'equivoco quan també ahir jo l'escoltava dir que ja sabria quines són les conseqüències si no faciliten la, la seva investidura, si vostè necessita de la seva abstenció com a mínim. Quines són aquestes conseqüències? N'hi ha dues, bueno, n'hi ha una. Una és que pot haver-hi una repetició electoral. Una repetició electoral en unes condicions, ara sí, molt diferents de l'actual. Perquè jo faria campanya des d'allà, jo podria participar en els debats, podria interpel·lar directament els altres candidats, podria recórrer el país en igualtat de condicions, com ho fa tothom, per anar a explicar a la gent de Catalunya quina és la nostra proposta, i en aquestes condicions crec, sincerament, que les nostres opcions són més grans que les del senyor Illa i les de qualsevol altre.